La Fundació Viver de Bell-lloc ultima la construcció del centre ocupacional que ha engegat amb una campanya de microfinançament per aconseguir cobrir les despeses de la darrera fase d'aquest equipament i reivindica que amb l'actual oferta de centres ocupacionals al Vallès Oriental doncs calen construccions d'aquestes característiques. Anem cap a Ràdio Cardedeu, allà hi tenim l'Òscar Muñoz. Bon dia, Òscar. Bon dia, Vicenç. Doncs sí, avui parlem amb l'Ariadna Lizana, responsable de la comunicació, sensibilització i captació de fons del Viver de Bell-lloc. Bon dia. Bon dia, què tal? Primer a tot, felicitar-vos pel premi que heu rebut aquesta setmana, el Premi Llegat de Vall de Julí. Com és d'important aquest premi per vosaltres, pel Viver, per tot el que heu treballat? Doncs la veritat és que el vam rebre amb moltíssima il·lusió. Per una part, doncs, perquè és un premi que s'entrega anualment i des de fa molts anys, o sigui que té un cert reconeixement, no?, i que el que fa és reconèixer la tasca d'una entitat social que fa atenció a persones, llavors, que pensin en nosaltres, no?, i que diguin, doncs, volem reconèixer la tasca de Viver de Bell-lloc, per nosaltres reforça molt el compromís de continuar treballant i no és com un impuls. I a part, és un premi que té una dotació econòmica, en aquest també cas de 20.000 euros, sí, que ens anirà doncs, fantàstic pels propers projectes que tenim en ment des de la Fundació. 20.000 euros que ajudaran també a acabar la construcció d'aquest centre ocupacional o no? En aquest cas, pel centre ocupacional, el que és la construcció ja està coberta. Ara la campanya que estem fent és per l'equipament en si, pel mobiliari, llavors és un import més reduït, així que el premi hem decidit destinar-lo a un futur projecte que ja està en ment i s'està plantejant d'un centre de formació i orientació per la inserció de joves amb discapacitat. Parlem ara d'aquesta campanya de microfinançament. Com podem ajudar a portar aquest granet de sorra cap a aquest projecte? Doncs sí, com deia, el centre ocupacional serà un equipament d'atenció a persones amb discapacitat, una atenció diurna. Ara mateix aquest centre doncs, ja està pràcticament construït, o està en una fase ja molt última, i el següent pas i últim doncs, seria equipar-lo amb tot el mobiliari, amb tot l'equipament tecnològic, tot allò que permetrà ja posar-lo en marxa. Així que hem fet una crida, en aquest cas ens hem posat un objectiu de 5.000 euros a través de la plataforma Migrano d'Arena, on és molt senzill fer un donatiu, llavors estem intentant a través de xarxes socials i tota la força de tota la gent que ens acompanya doncs a veure si aconseguim aquests diners, ja sigui per la plataforma Migrano d'Arena, també ens poden fer una transferència en cas de que no els hi vagi bé doncs, aquesta plataforma o el que sigui. El mobiliari... Ens dius... Vale, sí. El mobiliari que també la fundació la CaixaBank no, va fer una aportació a l'entitat de mobiliari, no? Sí, recentment vam participar en un programa nou que han engegat des de CaixaBank, on des de les pròpies oficines, quan han de retirar mobiliari, ja sigui per renovar, o amb empresa amb qui elles tenen contacte, doncs posen en contacte empresa i entitat i fan un donatiu de mobiliari. En aquest cas vam rebre una part de mobiliari d'oficina que ens va anar molt bé per renovar el que teníem actualment a les nostres oficines. Ens deies, Andrea, que aquestes obres doncs, avancen a bon ritme. No sé quan es preveu que s'acabin i que pugui entrar en funcionament aquest centre ocupacional. Doncs les obres sempre van lentes, més lentes del que tothom vol, no? Però, I més en pandèmia. I més en pandèmia, exacte, i més en pandèmia. Mm-hmm. L'objectiu seria poder engegar l'activitat al setembre, és a dir, que la construcció estigués feta a l'estiu, poder acreditar-ho, perquè això s'ha d'acreditar, perquè són places concertades i llavors de cara al setembre poder engegar aquesta activitat. Hi haurà una part, un cop estigui construïda, que dependrà de la burocràcia, diguéssim. Ara parlem d'aquest centre ocupacional. Com és d'important aquest centre per la comarca, no només per Cardedeu, sinó també per la comarca, i quines seran les activitats que es podran fer allà en aquest centre per la gent que necessiti? Doncs un centre ocupacional, com deia, és un centre que permet donar una atenció a persones que, ja sigui pel seu grau de discapacitat, en aquell moment no poden entrar al món laboral, o al contrari, perquè han participat del món laboral, però ara ja hi ha un deteriorament que els impedeix continuar en el món laboral perquè no està adaptat. Llavors, és perquè aquestes persones
no s'hagin de quedar a casa, que ara en molts casos és l'alternativa, no? Si no tens un món laboral en el que anar a fer la teva jornada en el dia, necessites un altre centre on poder doncs, fer unes activitats diurnes que en aquest cas doncs, serviran per potenciar molt les seves habilitats, la seva autonomia, no? Perquè si no, al final, quedar-te a casa implica un deteriorament, no? I això és el que no podem permetre, no? Que hi hagi persones que es quedin a casa. La idea, doncs, és construir aquest centre. És molt important, nosaltres creiem que sigui al territori, al prop de l'entorn comunitari de la persona. I fa dies, uns dies explicàvem el cas d'una persona de la nostra entitat que, clar, s'ha de desplaçar fins la Roca i està encantat amb el centre on va, però aquest desplaçament implica que et mous a un lloc que no és el teu entorn habitual. Llavors, això dificulta el que és la inclusió social, no?, en el teu entorn comunitari. Per tant, nosaltres considerem que és molt important poder-ne tenir una aquí a Cardedeu. A més, la nostra idea és que les activitats es facin molt en xarxa amb totes les entitats del territori. La idea és que puguin participar i així doncs, poder venir aquí a la ràdio i fer un taller de ràdio, no? Exacte. O poder fer moltes activitats així que al final permeti doncs, tant la seva autonomia, desenvolupar les habilitats i aquesta inclusió social que és pel que nosaltres treballem. Estem parlant d'aquest centre doncs, destinat a persones de més de 16 anys no, que poden, no poden accedir al món laboral, com explicàvem, i aquest centre ha de tenir, en principi, 16 places. Exacte, sí, serien 16 les places que donarien i, per tant, les oportunitats que podem generar. Que poden ser doncs, per les joves de Cardedeu mateix o també de l'entorn, això que comentaven, no? Hi ha aquesta mancança d'aquest tipus de places en el conjunt del Vallès Oriental, per tant, de la mateixa manera que ara joves de Cardedeu han d'anar a altres llocs, ara tindran l'oportunitat de fer-ho al seu poble mateix, però també hi pot haver l'oportunitat de joves de l'entorn doncs, que tinguin cabuda en aquest centre ocupacional. Exacte, i de fet ja són diverses les entitats que s'han posat en contacte amb nosaltres, doncs, demanant informació perquè tenen persones pendents de que es puguin inaugurar centres d'aquest tipus per poder-hi doncs, derivar les persones que actualment doncs, estan finalitzant l'etapa educativa obligatòria, no? I el següent pas doncs, és aquell pas que no saps ben bé cap a on han de tirar, no? I aquest és un recurs doncs, que els anirà molt bé quan estigui construït. Això obligarà, lògicament, a ampliar el número de serveis, també el número de professionals que tenen el Viver de Bell-lloc i també el finançament d'aquest centre ocupacional, el funcionament del dia a dia, no? Exacte, en definitiva, creixem, oferim més serveis i això implica molts més recursos per mantenir aquests serveis. Per sort, doncs, sempre comptem amb molt suport social o d'entitats o finançament públic i també el propi finançament que aconseguim, no?, a través de tota la nostra activitat més empresarial, que en definitiva, com que som una entitat sense ànim de lucre, tot això reverteix en aquests projectes socials. I com ens comentaves, doncs teniu un projecte de futur, que és aquest centre de formació per joves amb discapacitat. És el proper repte de creixement del Viver de Bell-lloc, que no para de créixer, però explica'ns una mica com ha de funcionar i quines són les previsions per l'obertura d'aquest nou servei. Aquest nou servei també és un servei que analitzant, no? Que sempre nosaltres analitzem les necessitats del territori, creiem que completaria una mica tota la cartera de serveis que fins ara oferíem. Seria un servei, en aquest cas, també per persones joves que acaben la seva etapa educativa obligatòria, però que com potser a nosaltres d'allà d'acabar l'etapa educativa obligatòria hem passat a un batxillerat o una universitat, no? Potser això ara encara no està tan adaptat, necessiten algun altre tipus de formació i habilitació per entrar al món laboral, no? Que seria el següent pas, perquè diguéssim que si acaben directament de l'etapa obligatòria ja passa directament al món laboral, que queda un pas entremig, no? I és una mica el que volem suplir amb aquest servei, seria una formació que pretenem que sigui bastant innovadora, molt pràctica, una formació dual en la que estiguin ja directament des de que comencen a fer la formació doncs, també treballant. A més, volem crear una aula de simulació on treballarien amb totes les màquines reals perquè ho volem enfocar, una part estarà molt enfocada al sector industrial, no tota, però una part sí, i amb aquesta aula de simulació volem doncs, que des del primer dia puguin ja treballar amb les eines, amb la maquinària que es trobarien en el món real, no? Perquè en definitiva, si s'ofereix l'orientació i la formació, sempre ho diem nosaltres, les persones amb discapacitat són capaces de molt, no? Només necessiten aquesta oportunitat, aquesta formació. Llavors, la idea amb aquest projecte, que encara s'està plantejant, sí que s'estan fent uns primers moviments, però sí que serà un projecte una mica més a llarg termini, perquè bé, primer hem d'acabar aquest centre ocupacional, no podem abarcar-ho tot alhora, però us anirem informant amb més detall, i creiem que també serà un gran servei aquí al territori.
Perquè quantes persones atén ara mateix la Fundació Viver de Bell-lloc, que segur doncs, que també s'ha trobat amb problemes a conseqüència de la pandèmia, no? Per poder donar cobertura a tots els seus serveis. Doncs mira, us puc donar la dada així com en primícia, perquè estem tancant la memòria del 2020. El 2020 vam atendre 317 persones des dels diferents serveis de l'entitat. Certament, clar, la pandèmia va aturar, tot i que estem molt contents perquè amb la força i el compromís de totes les persones treballadores de l'entitat vam continuar endavant i moltes coses van continuar engegades, però certament hi ha serveis doncs, que es van haver d'aturar i això ens ha impedit segurament donar atenció a tantes persones com voldríem, però estem molt contents d'una dada que supera la de l'any anterior, tot i així, són 317 persones des de tots els diferents serveis de l'entitat i són, si no recordo malament, 139 persones que treballen al nostre centre especial de treball i a part fem tot el que és inserció en empresa ordinària, no? Que allà també és un servei que aquest any s'ha consolidat molt i hem aconseguit donar molta atenció en aquest àmbit. Doncs, Andrea Lizana, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Moltíssimes gràcies a vosaltres.